Més qüestions. Al mes de setembre, mestres i professors començaran a cobrar la carrera professional, un complement de 600 euros anuals per als docents amb més de 6 anys d'antiguitat, un 70% de la plantilla. També incrementen el plus dels equips directius i es retribueixen tasques de coordinació. El desenvolupament de la carrera professional comportarà una avaluació per poder cobrar el complement. Els equips directius valoraran les competències professionals docents i els mateixos professionals també s'autoavaluaran. Una certa cultura de l'avaluació sí que està de dins, de qualsevol manera, que se reconeix la feina, sobretot dels equips directius, se reconeix la feina de la gent que de qualsevol manera es tira carro, que de qualsevol manera és complicat. Una carrera que feia molts anys que reivindicàvem, tot i que és cert que hi ha qüestions de la carrera que s'han de revisar. És un tema que no està del tot tancat, sinó que suposàvem que l'any que ve tornem a xerrar de quanties, tornem a xerrar d'avaluació, de model d'avaluació, és el que toca.